Avui s'ha presentat oficialment Jordi Roca, el nou director del Centre d'Atenció Primària de l'Escala. La presentació es feia a la seu del Departament de Salut de la Generalitat a Girona amb la presència de la consellera de Sanitat, Marina Geli. A la reunió hi havia també l'alcalde de l'Escala, Estanis Puig, la directora territorial de Salut, Marta Pedrerol, i Pere Plagen, director assistencial de la Fundació Salut Empordà. Després de la reunió s'explicava que un dels objectius principals és assolir i reforçar la proximitat amb els escalencs i també amb els municipis de l'entorn. Bé, amb l'incorporació del doctor Jordi Roca el que hem de fer és reforçar aquesta mirada pròxima d'una àrea bàsica a l'Escala, on la centralitat del centre de salut en molts municipis al seu entorn, més rurals, però també amb molta més població estival, també a l'Escala, per Sant Pere Pescador, ha de comportar conjuntament amb els alcaldes i amb els professionals, 40 professionals que treballen en aquesta àrea bàsica, la millora de l'assistència, bona per descomptat, però sempre hi ha punts de millora que veuran com el doctor Roca amb aquesta mirada nova que té, però també expert, un metge de família, expert també en gestió, pot aportar. Actualment el Departament de Salut està en un procés de transició que inclou informatitzar els centres o la posta en marxa de les receptes electròniques, cosa que ha d'agilitzar el funcionament del sistema. Es vol que l'Escala lideri el projecte, amb una primera reunió d'alcaldes de les poblacions a les que es dona servei, d'una banda per recollir informació i de l'altra per presentar el projecte. La Fundació Salut Empordà, per descomptat, el doctor Plaja està aquí entre nosaltres, que és una fundació que gestiona el centre de salut, l'àrea bàsica de l'Escala. També això ha de garantir i garanteix, de fet, una millora de la continuïtat assistencial entre l'Hospital de Figueres i la pròpia àrea bàsica de salut. També estem en un procés de model de canvi, per això les transicions a vegades semblen complicades, amb un procés d'informatització de història clínica compartida en tota Catalunya, però també en l'Alt Empordà, és a dir, que es parlin els sistemes informàtics des de la primària, en l'hospital, en el sociosanitari, qualsevol punt, i també amb un procés d'inici de recepta electrònica que necessita uns mesos d'aquí a l'estiu de consolidació d'un procés difícil inicialment, perquè l'informatització és un instrument al servei dels professionals i dels ciutadans, s'hi ha de tothom acostumar, i a vegades sembla més burocratització, i en canvi en llocs de Girona o de Catalunya, que tenim ja molta més experiència de pràcticament més d'un any en alguns llocs, el canvi ha estat a bé, amb mirada professional, amb mirada ciutadana o mirada farmacèutic d'oficina de farmàcia. Però és que necessitem aquests mesos també de lideratge a tots, de la Fundació Salut Empordà, del doctor Roca, dels 40 professionals, de la doctora Pedrerol com a directora dels serveis territorials de Girona, i per descomptat també hem decidit avui, amb la reunió que he fet amb l'alcalde de l'Escala, fer una reunió amb tots els alcaldes, diríem, de l'àrea bàsica de l'Escala, per escoltar-los i també perquè escoltin la mirada professional i de gestió d'aquesta àrea bàsica. Per l'alcalde de l'Escala, el resultat de la reunió és una bona notícia. L'entrada del nou director ha de servir per corregir defectes, optimitzant el servei, i per tant, en poc temps s'han de veure símptomes de millora. Sí, nosaltres estem molt animats, veure que la consellera s'agafa com una preocupació prioritària al seu departament tota l'àrea sanitària de l'Escala i el seu entorn. Avui presentem oficialment, tot i que des de l'Escala ja se'l coneix, el doctor Jordi Roca. Està en una fase, com s'ha anat comentant, d'estudi de la situació, de la problemàtica que hi pot haver, però ens donen dades des dels serveis que a nivell de professionals i a nivell de dedicació des de l'Escala es pot estar ben tranquil al servei. Jo crec que es tracta d'ajustar el servei, de fer les millores allà on toqui, i per tant d'alguna manera la proximitat aquesta que es planteja des del departament que es vegi reflectida també a l'Escala. Nosaltres estem molt animats, creiem que el departament ha apostat finalment per empènyer un canvi o, si més no, una millora en els serveis sanitaris a l'Escala, i estem segurs que ens en sortirem.